barri del Raval de Barcelona hi ha diferents entitats socials que treballen perquè les famílies dels nouvinguts s'integrin al barri. És el cas de la Fundació Comtal. Bona tarda. Què? Com esteu? Bien, Bé? bien. Què, Xara? Bé? Ha anat bé la feina avui? Sí? Bueno, pues, ahí del col·le. Entre altres projectes, la Fundació Comtal dona suport a l'escolarització dels nens. Avui estarem aquí a la sala... La Laia és una nena de 9 anys que va diverses vegades cada setmana al centre obert d'aquesta entitat amb la seva germana petita. Bueno, així, com que no... La Carmen és la seva educadora de referència i l'ajuda a fer els deures. A veure, Laia, què tens avui? Tinc que acabar una mandala Hola, que xula. i... I a veure, l'agenda que posa d'avui. A mi em serveix el símbol de l'andami, que s'està al costat dels xavals i les famílies mentre es va construint la casa familiar, la casa de la vida de cada xaval, i en altres moments ser ponts, no? En el sentit de que podem posar en comunicació i en relació els recursos i les persones. La Fundació Comtal, com altres entitats socials del barri, col·labora amb el Palau de la Música Catalana i l'Orfeó Català en el projecte anomenat Claver 21. Nens del barri aprenen música coral. Primer, és una eina, la música, especialment, a banda d'altres expressions artístiques que també ho crec, però crec que és una eina que ajuda molt a connectar-se interiorment i a poder expressar un món interior que moltes vegades no tothom té la possibilitat de connectar-se amb ell, o de trobar les paraules. Trobo que la música té una força que ens connecta. La Laia va néixer a Catalunya, però els seus pares són filipins i la seva passió és cantar. M'agrada molt cantar perquè de petita sempre m'havia agradat perquè com la meva mare li agrada tant, jo també l'he copiat a la meva mare. Kingdom of isolation, and it looks like I'm a queen. The wind is howling like the swirling storms inside. Making keep it in, heaven knows I try. Aquesta tarda toca assaig al Palau de la Música del projecte Claver 21. La Carmen les acompanya com cada setmana. El projecte Claver 21 permet que 500 nens i joves de Ciutat Vella aprenguin a cantar gratuïtament a les instal·lacions del Palau. Les classes setmanals les imparteixen els directors de l'Escola de Cant Coral de l'Orfeó Català. Aquest és l'assaig de les nenes del centre obert de la Fundació Comtal. I expulsem. Per ells és una alegria molt, molt, molt gran. Sempre et venen amb un somriure, a més, se les nota que van començar experimentant una miqueta, no sabien ben bé què era això de cantar, i les ha enganxat moltíssim, les ha motivat molt, i elles sempre m'arriben amb unes ganes, és que a vegades només pugen l'ascensor i ja les sento que estan cantant, arriben dintre i m'encomanen aquesta vitalitat, aquesta energia, no? A l'assaig també es treballa l'expressió corporal, fomentant l'autoestima en infants sovint amb realitats socials dures. A veure, totes les cares així. I ara al màxim, com si ens l'esclafessin a la paret. Oberta al màxim, al màxim. I ara? Petita, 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 petita. I oberta? Molt bé. Aquestes nenes, quan van arribar fa 2 anys, eren molt tímides, molt tancadetes, els hi costava molt expressar-se, inclús n'hi havia alguna que costava que et digués alguna cosa. Llavors, trobant-me un grup així, vaig pensar que necessitaven també molts exercicis d'expressió i que es poguessin llançar. El projecte Claver 21 pren el nom de Josep Anselm Claver, compositor del segle XIX que va acostar la música coral a les classes treballadores, que en aquell moment no hi tenien accés. Claver se n'adona que és una necessitat, sobretot en una societat que està marcada per tots els
defectes, fins i tot psicològics que podia tenir una vida tan dura a l'entorn de la revolució industrial, va creure que aquesta era una eina per tal d'humanitzar una societat que era molt poc humana en aquells moments. El projecte vol recuperar els valors dels cors que va impulsar Clavé: excel·lència, catalanitat, participació i compromís social, i vol allunyar la imatge d'un palau de la música elitista. És una manera d'acostar el Palau de la Música al barri de la Ribera, d'acostar el barri de la Ribera al Palau de la Música i Ciutat Vella en general, que és alguna cosa que fins ara no s'havia produït d'aquesta manera i que en el fons encaixa perfectament o totalment amb els que són els objectius fundacionals de l'Orfeó Català. Ha arribat el dia més esperat pels centenars de nens i joves del projecte Clavé 21. Els joves cantaires envaeixen el Palau de la Música Catalana. Fan el concert final de temporada per al qual s'han preparat tot el curs. Per a la majoria d'aquests nanos i les seves famílies, ser aquí és un somni fet realitat. Quan fem el concert aquí al Palau de la Música any rere any, ens adonem de l'energia que s'arriba a crear en els nens i en els joves quan estan cantant en aquest concert, perquè de cop es troben amb un projecte que tenen en comú i a la vegada aquesta sensació que la gent que canta i que cantem o que treballem amb gent que canta sabem que existeix, que és aquesta satisfacció terrible que dona el fet de cantar.